Bé, bona tarda. Amb una mica d'antelació en vista de l'acabament previ, començaríem ja, encara que no sigui 20, la roda de premsa d'aquesta tarda constitucional dels dimarts. Bé, volíem dedicar-la a dues qüestions. Per una banda, en quant a activitat parlamentària, anunciar-los que ja hem arribat a un acord amb Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, en quant a presentar al Parlament la proposta de creació d'una comissió d'estudi sobre l'exercici del dret d'autodeterminació de la nació catalana en el marc de la Unió Europea. Entenem, ja ho vam anunciar, que anem a promoure-ho i després de diverses converses ja s'ha arribat a aquesta entesa i, en conseqüència, en les properes hores, un cop ja signi, presentarem el registre d'entrada de cara a que, entenem que en aquesta situació en la qual hi ha oberta un procés d'exercici d'autodeterminació en el marc de la Unió Europea per part d'Escòcia, per part del govern escocès, i en el seu cas celebrar un referèndum l'any 2014 sobre la possible independència d'Escòcia, que el Parlament de Catalunya no pot estar al marge d'un tema que forma part i serà cada vegada més central en l'agenda política europea, l'ampliació interior, com es diu, en termes comunitaris, és a dir, el fet de que l'ampliació de la Unió Europea no solament es fa per la incorporació d'estats exteriors, com ara és el que Croàcia ja té molt avançat, sinó pel fet de que parts, països que ja hi són membres de la Unió Europea per formar part d'un estat que n'és membre de la Unió Europea, es constitueixen per exercir el dret de determinació en estats independents, eventualment, i en conseqüència quins efectes produeix això en quant a la seva incardinació en les institucions comunitàries. No volem, evidentment, avançar les conclusions d'aquesta comissió d'estudi. Veurem, per altra banda, Convergència i Unió, en la qual també hi ha converses, i per part de Convergència i Unió no hi ha una oposició a que això es faci, tampoc n'hi ha un sí a que això s'hi formi, sinó un parlem-ne i un més aviat una qüestió de calendari, de si és el moment més adient fer-ho ara o fer-ho més endavant. Per tant, és a dir, Convergència i Unió no tanca la porta, però tampoc l'obre. Llavors, la proposta per això, Convergència i Unió no la signa, però ha manifestat la seva, diguem-ne, simpatia. Això per una banda. Per l'altra banda, ja vam veure ahir quina va ser la reacció per part de la delegació del govern espanyol a Catalunya sobre les acusacions que s'han fet respecte a actuacions de membres de la Guàrdia Civil a l'aeroport del Prat en quant a la no respecte dels drets d'un ciutadà a fer servir la seva llengua i fer servir el català, llengua oficial i pròpia de Catalunya, a l'aeroport de Barcelona al davant de tractar amb guàrdies civils. N'hi ha denúncia presentada als Mossos d'Esquadra, n'hi ha un informe de lesions per part d'un metge de l'Hospital del Cap, al qual van portar els Mossos d'Esquadra en quant a les lesions sofertes per a aquest ciutadà, i al davant d'això el que van fer ahir va ser presentar a la delegació del govern una petició perquè, per una banda, s'obri una investigació, per l'altra, que si d'aquesta investigació resulta que efectivament els fets del que són acusats són certs, si sancioni aquests dos guàrdies civils, que no només incompleixen la normativa, diguem-ne, general, constitucional, estatutària, legislativa sobre aquesta matèria, sinó el seu propi règim disciplinari, en el qual contempla com a falta molt greu, susceptible inclús de la suspensió o de l'expulsió del cos, el fet de la discriminació als ciutadans per circumstàncies personals, per sexe, per gènere, per raça i per llengua. I davant de la no recepció per part de la delegada del govern, també estem promovent el fet que hi hagi una petició formal per part dels diputats del Parlament de Catalunya a efectes de concertar una reunió i també el que comparegui, i això ja s'ha presentat també per Iniciativa, també per Esquerra Republicana i per Solidaritat Catalana per la Independència, que comparegui la delegada del govern espanyol a Catalunya, que comparegui al Parlament a efectes d'informar sobre què ha passat, sobre quines són les seves línies d'actuació, sobre el que ha passat i perquè no torni a passar, i sobre les responsabilitats que pugui assumir eventualment en aquesta matèria. El tercer tema al que volíem fer referència és el cas de Spanair i el cas inclús que té relació amb el fet de la reunió o l'acte que es fa aquesta tarda a l'Ateneu Barcelonès per tota una sèrie d'entitats, algunes d'elles empresarials, algunes d'elles sindicals i entitats cíviques, sobre el concert econòmic. Al nostre entendre, el cas d'Espanyer és una manifestació, l'enèsima manifestació del fracàs dels intents autonomistes de tenir poder i capacitat d'actuació dintre d'un estat espanyol que està en contra de Catalunya, en contra dels interessos dels catalans en tots els camps.
amb una AENA, amb un ministeri i amb una Iberia, que tenen com a únic projecte el de promoure com a únic aeroport el de Barajas i que l'aeroport de Barcelona sigui alimentador del de Barajas, perquè l'aeroport de Madrid sigui el gran aeroport de relació per a vols internacionals i de relacions amb l'exterior, de forma que Barcelona sigui purament alimentadora, era previsible que passés el que ha passat. N'hi ha hagut, el que ara es podria estendre molt, però vaja, no crec que sigui l'àmbit ara el d'explicar-ho. Durant aquest temps, Spanair s'ha trobat sotmès a discriminacions, ajornaments, a tractes de favor respecte a Iberia i respecte a la seva sucursal Vueling, a tot allò que pot fer un estat per impedir la viabilitat d'una empresa en un sector regulat. El resultat al final ha estat aquest. I el resultat el que ens mostra és de nou la mateixa qüestió. Volem gestionar l'aeroport de Barcelona al servei de l'economia catalana? Doncs ja n'hi ha hagut molts intents des de l'autonomisme per fer-ho. El més important va ser ja ara fa 4 anys amb aquell acte que es va fer a IES per part de tots els sectors empresarials reivindicant aquesta qüestió. El resultat és zero. Volem que hi hagi unes línies aèries que puguin promoure la connectivitat internacional al servei de l'economia productiva, al servei de les inversions internacionals, al servei de la internacionalització de l'economia catalana, centrat en l'aeroport de Barcelona. Volem que hi hagi uns ports de Barcelona i Tarragona connectats. Doncs, l'any 2010 tenia que haver-se acabat la connexió ferroviària amb les xarxes europees de mercaderies i aquesta és l'hora que encara no s'hi ha ni començat. Volem qualsevol d'aquestes coses? Doncs fer-ho dintre de l'estat espanyol una vegada i altra es revela com a impossible, perquè l'altra part no vol. En conseqüència, que els que fracassen, els que ja han demostrat abastament que fracassen en aquesta línia, que no aconsegueixen res, que deixin pas, perquè només una Catalunya independent, només tenint un estat, només un estat pot promoure allò que l'estat espanyol promou, no en benefici de Catalunya, sinó en benefici d'Espanya. No en benefici de l'economia catalana, sinó de l'economia espanyola. No en benefici de l'aeroport de Barcelona, sinó de l'aeroport de Madrid. Per tant, aquesta tarda, l'acte que es farà a l'Ateneu Barcelonès, entenem que és més del mateix. És un nou IES de fa 4 anys i està abocat al mateix fracàs que l'IES de fa 4 anys ha demostrat en aquests 4 anys que ja passen. No tenim una posició en principi o de principi contrària, és una pura qüestió de pragmatisme. Allò que no funciona, és evident que no funciona. Per tant, si vols resultats diferents que no siguin els del fracàs, fes coses diferents que no siguin les que aboquen al fracàs. Només amb un estat independent, només amb un estat al servei de Catalunya, podrà els projectes polítics, empresarials, econòmics, catalans, tirar endavant. I amb això, si volen, ja entrem en roda de premsa, i ja parlem de les altres coses que vostès puguin plantejar-li en aquest Parlament de Fireta, que ja saben vostès que està a mig gas, perquè no hi ha plenari fins d'aquí 2 setmanes, ja fa 2 setmanes que no hi ha hagut, i així. Els últims seran els primers, senyor Rius, com deia el nostre senyor Jesucrist en l'Evangeli, i per tant vostè fa la primera pregunta, pel que veig. Escolti'm, el periòdico publicava recentment una enquesta en la qual a vostès no els atorgava cap escó. No sé si li dona credibilitat, considera que no sé, el periòdico doncs, els hi té mania... O... No, és una qüestió de mania, és una qüestió de... Per una banda, de manca diguem-ne, de gruix. És a dir, aquesta era una enquesta en la que tenia 800 persones, per tant, una enquesta a Catalunya de 800 persones és una enquesta que té un marge d'error, segons la pròpia mateixa enquesta, de prop de 4 punts. Amb la qual cosa, 4 punts amunt o 4 punts avall, perquè pot ser amunt o avall, amb 4 punts amunt o avall, la pròpia credibilitat de l'enquesta queda molt en qüestió. Per l'altra banda, el periòdic aquí ha fet una cosa bastant graciosa, i és que ens dona per una banda, el fet de que jo, concretament, sóc el més valorat en l'electorat propi que qualsevol altre cap de qualsevol altre partit o coalició a Catalunya per part del propi electorat, excepte el senyor Rivera. És a dir, més valorat per l'electorat de Solidaritat que no el senyor Mas, per exemple, l'electorat de Convergència i Unió. I la tercera, que es dona una fidelitat de vot del 70%, que també és la més alta després de Convergència i Unió, que té la del 71%. Amb la qual cosa, tenint un 70% de fidelitat de vot, la més alta, tenint una valoració la més alta en quant a... Ja sap que amb la resta suspenia amb un 3,5, em sembla, juntament amb el senyor Rivera. També. No, jo estava en un 4,5, si no recordo malament. Perdó. Per tant,
doncs en aquestes circumstàncies creiem que amb això el que ha fet el periòdico és, diguem-ne, un compte, que és el dir, van tenir un 3,2%, tenen una fidelitat de vot del 70%, 3,2 per 70, 2,3. És a dir, no... Esperem a veure les altres enquestes, les enquestes en la qual la mostra representativa és molt més alta. Perquè també implica una altra cosa. En aquesta enquesta també resultava que no responien a què anaven a votar una mica per sobre de la meitat. Prop de la meitat de la gent responia no ho sé, no contesto, m'abstinc, etc. Per tant, no és una enquesta entre d'altres. Si entrem en aquesta, també ho podríem mirar d'una altra manera. Feia dues setmanes la Vanguardia també va fer una enquesta d'aquesta manera, d'aquesta mostra representativa, i la intenció de vot, segons el periòdico que tenim dues setmanes més tard, ha augmentat un 50% respecte a la que teníem, segons la Vanguardia, feia 15 dies. Per tant, no. Bé, nosaltres ja hem manifestat en diverses ocasions el fet que estem absolutament en contra, que a més té problemes constitucionals i legals, aquesta venda d'immobles, o sigui, venda de patrimoni públic per part d'una administració pública per continuar tenint-los al servei i en ús públic. És a dir, la venda a lloguer. Una cosa és que una administració pública el que faci sigui deshabilitar o desqualificar un determinat patrimoni públic perquè no s'utilitza i en conseqüència el realitza i per tant obté recursos. La venda per a continuar pagant un lloguer em sembla que és, com es diu, com la frase feta es diu, és vendre la casa per anar de lloguer. És agafar diners per a poder omplir forats en aquest govern que està generant un dèficit superior i un deute superior al que havia generat el govern anterior. És així, com estan presentes les coses, que està pagant d'interessos més dels que pagava el govern anterior. Estem parlant ara d'entre 5 i està creixent cap a 8 milions d'euros cada dia, que preveu la llei de pressupostos, amb una llei de pressupostos que a més es basa en uns paràmetres macroeconòmics ficticis, perquè la llei de pressupostos presentada pel senyor Mascolell preveu un creixement econòmic a Catalunya l'any que ve, l'any present, l'any 2012, del 0,8%. Creixement, en termes no nominals, en termes reals, quan les previsions pel Banc d'Espanya, pel Servei d'Estudis del Banc de Biscaia Argentària, per part del Fons Monetari Internacional, és tot el contrari, és que hi haurà una retracció de l'activitat econòmica, un decreixement d'entre l'1,5% i el 2%. Doncs, encara, tot i preveient un creixement del 0,8%, també preveu en aquests pressupostos que estan tramitant-se al Parlament de Catalunya, també preveu que els interessos del deute augmentarien de 1.500 a 2.000 milions d'euros durant l'any 2012, amb un creixement del 0,8%. I preveient, a més, amb aquest creixement, que l'IVA a Catalunya augmentaria prop de 1.000 milions d'euros la seva recaptació en la part que li correspon a la Generalitat, respecte a la que s'ha produït l'any 2011. És a dir, un pressupost absolutament imaginari. En aquest pressupost absolutament imaginari no és d'estranyar que aquesta venda d'immobles, per molt que els immobles, segons els que ens informen del sector immobiliari, estan sortint de la venda per un preu superior al de per un preu inferior al de mercat, i que els lloguers que es compromet a pagar la Generalitat són superiors als del mercat, malgrat això no trobem compradors, perquè no n'hi ha fiabilitat, no n'hi ha solvència de creure que efectivament la Generalitat de Catalunya estarà en disposició de pagar aquests lloguers. En conseqüència, aquests concursos que s'hi van adjudicar en un concurs convocat en el mes d'agost, legal, però tots sabem això com es fa, i que s'adjudica a dos grups en els quals un d'ells està l'empresa Buferroca Junyent i en l'altre està l'empresa Deluat, per la qual treballa el senyor David Madí, doncs, malgrat fer-ho d'aquesta manera, el resultat és que no s'han aconseguit adjudicar. Perquè, a més, aquí aquestes, com li diria, és a dir, les empreses que venen de països solvents solen pensar-se que allò que es diu en les normes es complirà després. I, per tant, aquestes reformes, tant de la Constitució espanyola com la que està promovent-se ara per part del Govern Popular en el Congrés dels Diputats, com la que anuncia també el Govern de la Generalitat al Parlament de Catalunya, a efectes d'establir
que tenen prioritat absoluta sobre qualsevol mena de despesa el pagament de deute, genera també un missatge, i és: el pagament dels lloguers no és prioritari. El pagament del deute sí, el pagament dels lloguers no. En conseqüència, no és d'estranyar que les empreses que venen de països tercers solvents no vulguin saber res d'una administració regional escanyada, espoliada, deficitària, mal gestionada, mal governada, que no obté ni tan sols que el govern espanyol compleixi la seva pròpia llei de pressupostos i pagui el fons de competitivitat o pagui els diners que corresponen per la disposició addicional tercera de l'Estatut, com ha quedat palès, i que a més estableixen que aquesta mena de deutes, els generats per lloguers, són secundaris, perquè els prioritaris són el de pagament del deute pròpiament dit, el deute financer. En conseqüència, queden deserts i normalment continuaran deserts. Creiem que això, per altra banda, és positiu, perquè és una política econòmica i una política pública nefasta, aquella de treure als ciutadans de Catalunya allò que han pagat pels seus impostos al llarg de 32 anys, que són aquests immobles, a efectes d'omplir forats d'un govern incompetent que no fa més que generar més deute, més crisi, més retracció econòmica. Perquè a més, permetim que sigui una mica més llarg, aquesta mena de comptabilitat de la iaia que aplica el senyor Mascolell o el senyor Mas amb aquest discurs del braç, de la mànega i del deute, doncs ja ha tingut complida resposta per part del Fons Monetari Internacional i del Banc Mundial. I és que no hi ha creixement econòmic amb una... quan el que fas és augmentar els impostos, augmentar les taxes i retallar despesa pública, que vol dir diners que deixes d'injectar a l'economia, que vol dir diners que deixes de pagar a funcionaris, a proveïdors, a empreses. El que suposa treure diners de l'economia sobre la base de les retallades i treure diners de l'economia sobre la base d'augmentar impostos i taxes, el que fa és generar recessió, el que fa és generar una pèrdua de l'activitat econòmica. En conseqüència, la previsió de creixement del 0,8% es convertirà en una pèrdua, en un dèficit, una baixa de l'activitat econòmica de 1,5-2%, o pot ser encara més, en aquest any 2012. És una política absolutament suïcida, i aquesta política suïcida, i ara hora que vinguessin organismes seriosos, com el Fons Monetari Internacional o el Banc Mundial, a advertir a Espanya i a Catalunya que per aquesta via, en general, i a Europa, que per la via de la retallada, de l'austeritat i de la detracció de l'activitat econòmica només es genera més atur, més desocupació, més tancament d'empreses, més recessió i, en conseqüència, més recaptació d'impostos, i, en conseqüència, és un cercle negatiu. És un cercle econòmic negatiu en el qual, a més retallades, més deute. A més retallades, més dèficit. A més retallades, més crisi. A més retallades, més depressió i més recessió, que és la que estem instal·lades. Com que estem parlant d'un govern de comptables i de comptables mediocres, doncs es tenen abocats en aquesta situació de crisi i aprofundiment de la crisi per culpa de les seves polítiques. Sí. Volia saber què n'esperen de la trobada que té demà el president Mas amb el president Mariano Rajoy, d'una banda, i després què n'opinen de l'opinió que ha expressat el president del govern, encara que fos fora de micros, de que igual hi pot caure una vaga general per la reforma laboral que estan preparant des del govern d'Espanya. Miri, esperarem demà, no n'esperem absolutament res, el que esperem és que és una reunió entre l'amo i la minyona, i llavors doncs la minyona lidera a l'amo si li deixa potser lliurar una hora més el dijous a la tarda, i l'amo li dirà doncs que no i que aquí està la vaixella per a que la renti a mà. És una posició absolutament subordinada, sense cap mena de capacitat de poder, perquè l'única cosa que va el senyor Mas allà és a estendre la mà i a parar la mà per a que aquell que roba a Catalunya 20.000 milions d'euros cada any, aquell que roba a Catalunya 60 milions d'euros cada dia, el que faci és que sigui una mica amable amb la minyona. Doncs, de les reunions entre ames i minyones, ja explicarà la minyona demà què és el que té que dir sobre allò, i nosaltres farem els comentaris pertinents. En quant a l'altra qüestió, doncs, a veure, és que em sembla una frivolitat aquestes declaracions del senyor Rajoy, perquè el problema no és que hi hagi una vaga general. El problema és que aquesta és l'hora que encara no sabem quins són els projectes en matèria laboral. Per l'altra, que ho estan fent, en aquest sentit, han après de com es feien les coses pel Partit Popular o es fan al País Valencià o com les fa Convergència i Unió a Catalunya, per decret llei, sense debat, sense consens, sense que s'assumeixi per part de tots els actors la necessitat de prendre determinades mesures, la qual cosa les aboca al fracàs.
Sí, jo voldria preguntar la postura del seu grup sobre la possibilitat que Barcelona pugui acollir Las Vegas. Las Vegas d'Europa, vull dir. No sé, no acabo de veure el senyor Mascolell, no l'acabo de veure el paper de Baxi i Siegel muntant Las Vegas. No l'acabo de veure. En fi, en tot cas, aquest és un projecte purament especulatiu, com saben, que està fent-se d'una forma, si tinguessin alguna o procuren tenir alguna informació de quin és el sector, concretament d'empresaris del joc d'americans que estan al darrere d'això, que són, diguem-ne, allò que no és exactament recomanable. I aquí el que estan fent és, no, jo diria solament exactament recomanable. No, exactament recomanable en quant que les potències en matèria de joc això no ho estan fent en aquesta part d'Europa, ho estan fent a Macau. L'expansió de Las Vegas està fent-se a Macau, no està fent-se a Europa. I pensar que hi haurà vols a l'aeroport de Barcelona, un aeroport subordinat, sense línies aèries, amb vols exclusivament de baix cost, amb uns horaris de vols absolutament absurds, a efectes d'escallar Catalunya, que pugui haver-ne una gran allau de gent que d'arreu d'Europa, d'Àfrica, del Nord i de l'Orient Mitjà puguin agafar vols per anar a jugar a Barcelona o a Madrid, és un projecte d'aquestos de prendre els diners i surt corrents. Es fa l'efecte que és un projecte purament d'especulació urbanística i que el millor que podria fer el senyor Mascolell i la Generalitat de Catalunya és mantenir-se al marge i no entrar en una dinàmica que és purament d'especulació urbanística, perquè la rendibilitat possible d'un complex, d'un macrocomplex de joc d'aquesta mena a Europa no té viabilitat. Per altra banda, segona part, Catalunya, si tira endavant, tira per l'economia productiva. O sigui, és l'únic sector que ara està funcionant, l'exportació, tant l'exportació de productes com l'exportació de persones, sobre la base de la creixent emigració de catalans de qualificació mitjana i qualificació alta que se'n van fora a obtenir o aconseguir els llocs de treball i les remuneracions que Catalunya no poden trobar. Per tant, aquesta serà una partida que també els propers anys haurem d'acostumar-nos a que serà una partida creixent, que són les remeses dels emigrants. Continua una cosa, a Catalunya en aquests moments n'hi ha una taxa d'atur juvenil més alta que la del Marroc, Algèria, Tunis, més alta que la del Magreb. En conseqüència, el que s'ha de promoure és l'economia productiva, el que s'ha de promoure és l'economia de creació de valor, de creació de capacitat, i no la basada en baixa qualificació i en mà d'obra de baixa qualificació destinada al turisme de masses, com podria ser un macro complex de joc d'aquesta mena. És un pas que esperem que no funcioni, perquè seria un pas en la direcció incorrecta, perquè a més els recursos públics són limitats. Tot el que sigui abocar recursos públics, com s'ha vist en Spanair, tot el que sigui abocar recursos públics a un sector que no té futur, doncs, es tracta llavors de treure recursos d'aquells sectors que sí que tenen futur, que sí que tenen viabilitat. I per tant, tot el que sigui dedicar-se a aquesta qüestió, els migrats diners que té la Generalitat pel robatori espanyol de cada dia, doncs, em sembla que és una política absolutament equivocada. Deixi'm fer-hi una pregunta, ara que parla d'economia. Sempre li deixo, senyor Rius. No, però vostè ha parlat de les exportacions. És una pregunta que m'hauria de fer el conseller d'Economia, però ja que vostè està aquí i veig que també entén d'economia, li faig. El creixement de les exportacions catalanes és per la situació de l'euro? O, és a dir, és... No. La baixa cotització de l'euro segur que influeix. No, per una raó, perquè el creixement de l'exportació de Catalunya, aquí estem parlant de l'exportació en el sentit, diguem-ne, estricte de la paraula, no en el sentit ampli. És a dir, no estem parlant ni de les exportacions a la resta de l'estat espanyol, sinó de les exportacions a la Unió Europea i a la resta del món. I està creixent, sobretot, l'exportació a la resta de la Unió Europea, en la qual no es planteja un problema de cotització de moneda. És a dir, si estiguessin creixent només les exportacions extraeuropees, extraespai euro, llavors sí, un component important seria aquest, ha baixat la cotització de l'euro, en conseqüència els productes de la Unió Europea, els productes que, diguem-ne, que surten en euros, són més barats entre els països. Aleshores, es compren en iens o en dòlars, etc. Però també està creixent a un nivell
pràcticament el mateix, les exportacions de productes i serveis catalans a la resta de la Unió Europea, Espai Euro. I per tant, ahir no n'hi ha un problema de canvi de moneda. Per casualitat, no sap pas quin percentatge va d'exportacions a zona euro i quin percentatge va... No, parlava de creixement, no. Sobretot les exportacions catalanes, aproximadament, en aquest moment les exportacions catalanes són aproximadament, si es porta el mateix volum a la resta de l'estat espanyol que a la resta del món. I dintre del que és la resta del món, predomina granment la resta de la Unió Europea respecte a fora de la Unió Europea. Però el percentatge de creixement de les exportacions l'any 2011 respecte al 2010, 2010 respecte al 2009, el creixement d'aquestes exportacions a l'espai euro i al no espai euro és si fa o no fa el mateix. Per tant, no s'explica només per la baixada de cotització de l'euro, perquè llavors estarien creixent només les exportacions a la resta de la zona no euro, i en canvi no creixerien les de la zona euro, i estan creixent també. Sí, per tant, l'explicació és una altra, l'explicació és la capacitat de fer uns productes de qualitat, de fer uns productes que trobem mercat i de fer uns productes que tenen uns preus competitius. O bé per la conversió de moneda fora de la zona euro, o bé en la mateixa moneda com és dins de la zona euro. Està el senyor Rivera, per tant, suposo que deu ser prop de l'hora. Sí, exactament. Si n'hi ha alguna última pregunta, i si no ja passaríem al següent en aquesta desfilada, en aquest beauty parade que fem els dimarts a la tarda. Doncs, moltes gràcies. I el moment que presentem aquest document, ja dit, de petició de la comissió d'estudi per part de Solidaritat, Iniciativa i Esquerra, els hi farem arribar tot seguit. Moltes gràcies.